Hem volgut convidar a Martí Olivella. Ell és activista pacifista amb una llarga trajectòria, director també de la ONG Nova Innovació Social. Deixeu-me, abans de preguntar-li exactament què són els comitès de defensa de la República, com actuen, etc., què diu exactament a la Fiscalia en la seva interlocutòria? Diu: llevar ante la justicia a los autores y promotores de estos actos vandálicos que ponen en peligro no solo la paz pública y el orden constitucional, sino la misma esencia del sistema democrático. Y conclou: dichas conductas pudieran constituir delitos de rebelión, malversación y otros delitos contra el orden público, no serán permitidos y la Fiscalía actuará con contundencia. Per la seva banda, els anomenats CDRs han respost a través de les xarxes socials amb aquest comunicat en el qual denuncien el que consideren intents de criminalització i anuncien que continuaran amb l'acció no violenta i reivindicativa. Teníem ganes de parlar amb el Martí Olivella, que ell signa el pròleg del llibre La defensa civil no violenta, de Jane Sharp, que acaba de publicar l'Institut Català Internacional per la Pau, que depèn justament de la Generalitat de Catalunya. El llibre de Sharp parla dels mètodes de resistència no violenta i volíem saber una mica què són aquests mètodes de resistència no violenta, qui els fa servir, com s'organitzen, qui hi ha al darrere. Molt bé. Martí, bona tarda. Bona tarda. A veure. És el primer exemplar que ha sortit. Aquí ho tenim fresquet, eh? Perquè fins ara només era electrònic i ara també el tenim en paper. Jo crec que qualsevol conflicte que entra en una escalada requereix de tant en quant mirar-se-la una mica més de perspectiva, no només en l'actualitat trepidant, que és el que esteu fent ara. Sí, que és la bogeria diària, sí. Perquè si no, perdem perspectiva, no? Sharp és un senyor poc conegut aquí, va morir just el 28 de gener d'aquest any, fa dos mesos, als 90 anys, i es va dedicar tota la vida seguint Gandhi i desenvolupant un pensament propi, a intentar entendre com es pot resistir, defensar-se de cops d'estat i d'ocupacions sense guerra, és a dir, sense utilitzar la violència armada. Ara estem veient, mentre parles, estem veient imatges d'aquesta plantada de creus grogues que hi ha hagut a les platges de l'Alt Empordà, a Port de la Selva, a Cadaqués. Aquesta seria una manera? Clar, això fa mal a algú. És a dir, si entenem la violència com... Sí, el món està ple de forces en joc, no? Contínuament exercim força. Podem entendre, seguint Xirinacs, la violència com aquella força que impedeix a l'altra força d'expressar-se. I això ens dona una perspectiva molt diferent. L'ús de la força és normal en la natura i en les relacions humanes i en tot, però aquella força que impedeix a l'altre expressar-se és un problema. Xirinacs deia que els bascos no volen invadir Espanya. Els catalans en aquest procés no volen ocupar Espanya, simplement volen ser el que volen ser. I això ho podem aplicar a Palestina, ho podem aplicar al Sàhara. Vinc ara mateix dels camps de refugiats dels saharauis, no? 42 aniversari de la creació de la República Àrab Saharaui. La mateixa formació que hem fet allà estem fent aquí. Estem ajudant la gent a entendre l'estratègia no violenta de Jane Sharp, que és com tu pots fer front sense armes, sense violència, sense exèrcit, sense grups armats, a aquells ideals que creus que tu has de defensar. La vida està plena de conflictes, en el qual, gràcies a aquests conflictes, uns ideals que no existien, que eren només ideals en un moment, s'han convertit en norma i s'han convertit en llei. Les dones, els drets dels afroamericans, la independència de l'Índia, mil exemples, no? I Sharp el que fa és analitzar tres o quatre casos en què l'acord entre ciutadania i govern han estat capaços d'aturar cops d'estat i ocupacions. És una altra història diferent de la que ens han explicat i és molt interessant per poder aplicar-ho en tots els casos. La nostra idea quina és? Que tota idea es pot defensar sempre quan no facis mal a l'altre. Però com a especialista en mètodes de resistència pacífica, creus que el que fan els CDRs és aquesta resistència pacífica? Ara parlem dels CDRs. Però abans de parlar dels CDRs volia parlar una mica... Sí, home, sí, contextualitzar, i tant, molt bé, molt bé. Sí. Teníem dues organitzacions, entre moltes altres, claus que han portat durant 7 anys, si no 10, un procés modèlic de mobilitzacions ciutadanes de milions de persones inusual a tota Europa i en gran part del món. ANC i Òmnium? Exacte.
en el moment en què es decapiten i s'ataca dues organitzacions democràtiques que no reben diners públics, com avui encara hi havia un senyor, ara sentia, que continua dient que reben diners públics, sinó que està finançat per la pròpia gent, per les aportacions de la gent, per les samarretes, per els socis, etc. El moment en què tu decapites dues organitzacions democràtiques, legals, formals, i apareix l'1 d'octubre, en el qual aquestes organitzacions no donaven consignes, ni el govern tampoc, de resistir-se, sinó que deien feu cues, no? Encara ho recordem ara, feu cues, farem la foto, trigarà molt, no es podrà votar i no passa res. La gent autoorganitzadament, jo ho vaig veure i vaig participar com moltíssima gent, va dir no, no, ens creiem que el dret a votar forma part d'un dret democràtic, per més que constitucionalment sigui discutible si es pot aplicar en aquest cas o no. I per tant resistirem pacíficament. Pacíficament, que és el que va passar. Que és el que vam veure. I la jutgessa diu que la policia ha d'impedir que hi hagi això, però sense alterar l'ordre públic, que sempre ens oblidem d'aquesta segona part. I l'alçament, com ha dit ella molt bé, és un alçament pacífic i no violent. No és un alçament, o sigui, el tumultuari... I el sense alterar l'ordre públic és també en el que s'agafen els Mossos d'Esquadra i el cap dels Mossos, el major dels Mossos en aquell moment, per dir, es preval la convivència dels ciutadans, és a dir, que no hi hagi un desordre, perquè podria ser pitjor. Clar, sobretot perquè és que el referèndum, del punt de vista del marc legal, no tenia cap valor. Llavors, per què t'entestes a qüestionar una acció que quasi passa a ser simbòlica, si tu mateix reconeixes que no té cap valor? Si no té cap valor, deixa que la gent faci com havia estat el 9 de novembre de fa 2 anys i ja està. Doncs no, s'entesten d'una banda a negar la validesa del referèndum i de l'altra a reprimir la gent que simplement vol expressar en un acte quasi simbòlic el valor d'això. Ens hem quedat en l'introducció. Sí. Parlaves de l'ANC, parlaves d'Òmnium, de les organitzacions, de les mobilitzacions pacífiques. Anem ja llavors, a CDRs. Quina hipocresia és aquesta que quan tu decapites els espais formals participatius, democràtics, legals, la gent s'autoorganitza i es posa un nom, que era Comitè de Defensa del Referèndum. Val? Potser no és el millor nom del món, perquè s'associa no sé què de comitès i comitès, és igual. Això és tot. Però el nom tampoc no té per què fer la cosa. No, clar que no. Sí, bàsicament és gent que s'autoorganitza espontàniament de totes les edats i de totes les procedències, no només independentistes, i participa en allò que és exercir un dret, com es va fer durant la transició en moltíssimes de les coses. I això, a partir d'aquest moment, que hi ha un canvi de marc. Jo crec que aquest canvi de marc és el que Gene Sharper ens dona pistes molt interessants. Què vull dir? Fins a l'1 d'octubre estàvem en un marc democràtic d'un estat de dret on molta gent manifestant-se i molta gent votant es passaria de llei a llei. Ens ho havíem cregut, qui s'ho havia cregut? Hi havia gent que deia que això no serviria, tal, tal. A l'1 d'octubre això es trenca i a partir d'aquí ve tota la repressió, la detenció de la gent i tota la construcció d'aquesta causa general que no té res a veure amb el dret penal, no? A partir d'aquest moment no serveix ja continuar fent les mateixes manifestacions i les mateixes accions. La gent podem deixar aquí un moment, sí, un moment, perquè hem de fer una petita pausa per la publicitat. Perfecte. I ens expliques a partir d'aquest moment, quan no serveix el que s'havia fet fins aquell moment, com es tradueix això per continuar avançant. Perfecte. Amb Martí Olivella. Fem una petita pausa i també parlarem, per cert, de que el pressupost de la Casa Real va increixent. Fins ara.
Efectivament, els comitès de defensa de la República estan al punt de mira. Seguim a la nostra taula d'actualitat amb en Joan Julivert, Eliu Fort, la Marta Roqueta, Alejandro López Fonta. També hi hem afegit, i estàvem parlant abans amb ell, amb el Martí Olivella, que és activista pacifista amb una llarga trajectòria, també director de la ONG Nova Innovació Social. Parlàvem de com havien quedat escapçades, en aquest cas, l'ANC, Òmnium, i també ara com els CDRs estan al punt de mira a tothom, des de diferents polítics i mitjans de comunicació, que ja el relacionen directament amb la Kale Borroka, fins a la decisió de la Fiscalia de l'Audiència Nacional, que ha decidit obrir accions penals contra els comitès de defensa de la República. Volíem saber una mica qui són, com neixen. Neixen a partir del moment en què s'escapça l'ANC Òmnium? Com actuen? Bueno, és un moviment molt dispers, no té una estructura organitzada com tenia ANC i Òmnium. Per tant, el fet de ser dispers vol dir que és més incontrolable? Bueno, és més autònom, és a dir, cada CDR local doncs pren les seves decisions, a nivell territorial es coordinen i a nivell nacional no es donen ordres de res, sinó simplement es coordinen les accions plantejades pels diferents, no? Aquest comunicat d'avui és superclar, això ho ha fet en el Twitter, en el compte de Twitter del CDR nacional, sí. I es diu: continuem a favor de la lluita no violenta i reivindicativa. És a dir, més clar que això ja és impossible, i es desmarquen, diuen, ni hem fet ni farem Kale Borroka. Uh-huh. Jo crec que forma part d'aquesta construcció d'un relat maquiavèlic d'atribuir a la víctima a ser el botxí. I per tant, tu escapses als espais normals que canalitzen la participació ciutadana i la gent s'autoorganitza amb les eines que té, que és que a nivell local la gent es troba, que han viscut l'experiència de l'1 d'octubre i a partir d'aquí veuen què poden fer. Crec que no hi ha una estratègia compartida, no hi ha uns objectius massa clars. Hi ha un líder? No, que va. En els informes de la Guàrdia Civil comencen a posar uns noms que s'inventen, de que hi ha uns portaveus, de que hi ha uns no sé què, però això no existeix. Per la seva pròpia dinàmica assembleària, li treu efectivitat, però alhora fa molt difícil la repressió perquè és que no té una estructura definida ni orgànica. Ni un cap visible. No hi ha caps de res. Bueno, pel que jo sé, vull dir, jo no estic a cap CDR, jo em dedico a formació no violenta. Els saharauis... T'han demanat assessorament als CDRs? Nosaltres oferim, com el nom mare de l'associació es diu NOVACT, Institut Internacional per la No Violència Activa, i fem les mateixes formacions amb els saharauis, a Palestina o a qualsevol lloc que ens ho demanen. Quan aquí hi ha una assemblea local d'Òmnium de l'ANC, una associació de veïns, un CDR que ens diu podeu ajudar-nos a com orientar les nostres accions de forma no violenta, doncs oferim aquestes formacions com ho fem a qualsevol altre lloc del món. Que considerar que això és delicte, com ens estan començant a posar en els informes de la Guàrdia Civil, és al·lucinant. O sigui, si promoure la no violència, que vol dir Gandhi, Sharp, Chirinax, Mandela, King, que demà... Posar-se al davant d'aquesta bandera. Farà 50 anys del seu assassinat. Sí. Si fer això i practicar la no violència és delicte, tenim un greu problema. Llavors, que tanquin totes les editorials, que segrestin tots... Hi ha 50 llibres en català i castellà que parlen de no violència. Doncs que els segrestin, mira, aquest mateix. Comencem per això. És a dir, no té sentit que tu vulguis mantenir un espai formalment democràtic de llibertat d'idea i quan l'exerceixes passes a ser un proscrit. Hi ha una frase molt interessant del fiscal Maza. Abans de morir, el 2009, en un cas del País Basc, 5 jutges del Tribunal Suprem, amb una sentència del 2009, diu: la desobediència civil és un dret en una societat democràtica. Ni tan sols parla de no violència o de sense violència, parla de desobediència civil. Això el mateix Tribunal Suprem. Llavors, bueno, aquests senyors no es llegeixen les seves pròpies sentències o què està passant? Jo puc preguntar? Sí, sí, tant. Parlem de no violència, però si d'alguna cosa s'ha caracteritzat aquesta fase repressiva és que el terme violència s'ha... diguéssim, estirat, no? I per tant, l'altre dia es parlàvem de no alterar l'ordre públic, però per exemple, el portaveu dels socialistes d'aquest cap de Salvador Illa, em sembla que és, va parlar de que l'obertura de barreres de peatges limitaven el dret a la mobilitat. Mm-hmm. O quan es parla de pintades a les seus, algú pot dir, no, això és una força que impedeix a l'altra força expressar-se, tot i que llavors es cremi un ateneu popular i els mateixos que es queixen de que els hi pinten llaços grocs a les seus no surtin a denunciar res. Però, per tant, com es fa des d'una estratègia no violenta, com es reacciona contra aquest eixamplament del significat de violència, que és el que està succeint ara? Doncs insistint i explicitant clarament
que la no violència no és un delicte, que la desobediència civil és un dret reconegut en una societat democràtica, que la nova declaració de drets emergents que s'ha aprovat a Montreal parla inclús del dret a la resistència, ni tan sols parla de resistència civil no violenta, parla de resistència com un dret emergent enfront de situacions de conculcació dels drets humans. La violència la podem definir també per un altre camí. Com jo puc defensar un ideal, sigui constitucional o sigui anticonstitucional, m'és igual, que és a dir, és un dret humà, com puc exercir un dret humà violant drets humans? Això algú m'ho pot explicar? És allò que Gandhi que deia que la fi està en els mitjans. Si els nostres mitjans que utilitzem són contraris a allò que volem aconseguir, com volem fer un país millor destruint? Tu creus que algú té ganes de destruir el país que vol fer millor? No, simplement es posa la gent en un carreró sense sortida, amb unes provocacions. L'altre dia, a la manifestació de l'ANC d'Òmnium, va anar tranquil·lament fins davant del consulat alemany, i davant del carrer Mallorca, Llúria i tal, bueno, si veus el vídeo o has estat allà, veus el rol de la policia totalment diferent de com havia actuat fins ara, des de feia molts anys. Llavors, estem en l'escalada sempre de provocació, i hi ha gent que acumula ràbia i la treu com pot, d'una forma molt més suau que no han fet els estibadors o els miners o els no sé què, que han cremat de tot a tot arreu. És a dir, al final d'un partit de futbol a Bilbao, escolta, hi ha hagut morts. O sigui, per coses molt menors, la gent, hi ha gent que s'esvera, però això no és atribuïble al CDR, és com no és atribuïble el que van fer els Jordis contenint a la gent davant de la Conselleria d'Economia dir que això és violència. És a dir, això sí que és prevaricació, és a dir, és pervertir el llenguatge per posar-te'l a la teva mesura i començar a construir la idea del tumultuari abans de que passi res, no? Però afectar a l'economia sí. com a acció, això no perjudica sí. a tots els ciutadans sí, sí. i al país i al futur. Sí. O sigui, no, a veure, puntualment... Això ho van fer sentir, Això ho va fer el govern del PP. Un moment. Puntualment ho entenc. Dic com sistema a llarg termini. Farem aturades continuades... No, escolta, he dit que en aquests moments hi ha un desconcert perquè s'està sota un nou marc, és un nou marc que tècnicament, d'una forma soft, estem en un marc diferent del que era fins ara. Et preocupa aquest nou marc? No, clar, perquè requereix un tipus d'intervenció diferent, un tipus de resposta diferent, i els partits no saben com reaccionar perquè facin el que facin, els hi tallen les possibilitats de... Deixa'm, ara que parles dels partits, deixa'm escoltar com reaccionaven alguns partits. El Partit Popular, PSC i Ciutadans. Que los comités de la defensa república no son ni un grupo excursionista, ni un grupo de asociaciones de padres. Los comités de defensa de la república son un grupo de violentos sociales. Jo crec que la Fiscalia ha d'actuar si percep que hi ha actuacions violentes a casa nostra. A casa nostra i a qualsevol territori. I el que no farem és valorar quina tipificació penal, si és que la hi ha, si és que hi és, en qualsevol d'aquestes actuacions. Però jo crec que tots faríem bé, en un moment de crispació política al nostre país, que tothom intentés rebaixar les seves actuacions. Nos parece muy grave. Nos parece muy grave que este tipo de comandos estén pues haciendo señalamientos públicos, esté haciendo cortes de carreteras, quemas de contenedores, ataques a las sedes. A mí me parece que eso es de todo menos pacífico y por tanto pues respetamos las decisiones que vayan en la línea de investigar qué es lo que está sucediendo en Cataluña. Hem llegit a Twitter en les últimes hores efectivament, i ara ho estàvem recordant amb el Iu Forn, que Eva Granados havia, en el seu moment, recordo unes declaracions en què deia una mica que s'havien aixecat les barreres dels peatges en una forma de protesta, sent una mica, diguem, molt més, entre cometes, comprensiva, potser, home, amb aquella forma de... Justificada, perquè en aquell moment, expliquem-ho, hi ha un usuari de Twitter que es diu Casper Jul, que ha recuperat, utilitza aquest nom, no es diu així perquè és un personatge de ficció, sí. I ha recuperat una sèrie de declaracions de quan el PSC estava a favor de... Tot no vull pagar. Boicotejar, no? D'alguna manera, el no vull pagar, que era anar en contra dels peatges. No estava a favor, sinó era... que era, bueno, comprensiu. Era una campanya d'Esquerra Republicana, si no recordo malament. Sí, diguem, del no vull pagar. Diguem que estava...
aquí distant. Més o menys connivent. Sí. No, no li molestava excessivament. Per diguem que no em feia fàstics en aquesta situació. I llavors, justament, és que surten unes imatges de la senyora, justament, de la senyora Eva Granados, de fa uns quants anys, dient absolutament el contrari del que diu ara. La hemeroteca és molt... Això és, molt, això és aplicable a tots els casos. A veure, dany a l'economia. Una vaga general... Sistemàtic, eh? Sí, sí, sí. Una vaga general fa mal a l'economia, sí. Per què? Perquè busca uns objectius determinats i està reconegut per la Constitució i com a dret fonamental. Una aturada de país, com alguns plantegen una vaga general d'una setmana, el mateix Sharp diu, això es pot fer una no cooperació d'aquest ordre només en circumstàncies molt especials i ha de ser un poble molt organitzat, molt fort, molt unit per aconseguir un objectiu així, perquè si no això és suïcida perquè qui et fas mal és a tu mateix. Ara, vista la falta d'orientació, perquè contínuament facis el que facis, et van tallant l'herba sota els peus, hi ha gent que intenta expressar de la forma millor i de la forma més pacífica possible la seva crítica a com estan anant les coses. De totes maneres, llavors, faria mal l'economia si de debò durant moltes hores, durant molts dies, aturessis tot. Però escolta... Sí, però que tallin la carretera, que tallin per on estàs conduint, o que tallin però tal... Però també això és subjectiu, bueno, no sé, perquè... Jo la pregunta és... No, però a veure, Alejandro, talla les carreteres i els carrers i a la Diagonal, els estudiants... Vull dir, això, tècnicament és més terrorista Rodalies Renfe que un CDR, però, si anem així. Però a veure... Sí, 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 afecta més gent. Ho dic com a estratègia sistemàtica, que aquí estan dient o república o... Jo he vist un cartell, o república o aturem l'economia, com a estratègia. Això és bo perquè sabem que o república demà no serà, dintre d'un mes tampoc, i dintre d'un any probablement tampoc. Llavors, l'estratègia és aturem l'economia durant tot aquest temps. Per aturar l'economia, Alejandro, també entenc que hi ha d'haver un seguiment, un seguiment majoritari que aturés l'economia. Hi ha un seguiment majoritari de la societat per fer això? Penso que no. Llavors, quines estratègies hi ha? Espera convocar-ho, també. Però és que jo crec que hauríem d'analitzar-ho una mica més en perspectiva. I quan dic una mica més en perspectiva, jo crec, sincerament, que darrere dels CDRs hi ha una part important de les persones que van defensar el referèndum a Catalunya i que no només estan exigint a l'Estat, estan exigint també a les forces independentistes i jo crec que aquesta és una de les reivindicacions essencials, que no canviïn de rumb i que si canvien de rumb, això ho referendin en unes eleccions. Això és el que estan demanant. Si aquesta gent que està demanant república li està demanant als partits independentistes, no ens expliqueu ara que allò amb què us veu presentar el dia 21 de desembre ens ho canvieu. El que, com que no sabem quina quantitat de gent representa això, ells parlen que són el poble de Catalunya, però com que tothom parla que és el senyor Albiol diu que és el poble de Catalunya, vull dir que aquí tothom és el poble de Catalunya, és un poble amb molts caps. Però com que no ho sabem, el que està dient aquesta gent de manera implícita és si hem de fer un canvi de rumb, si hem d'anar cap a un govern efectiu i autonomista, referendem. Però això, Joan, això és un debat polític. Aquestes eleccions... És que ells estan fent debat, ells estan fent política. Clar. Aquí hi ha hagut un canvi essencial, sí, però... i és que hem passat dels somriures a una naturalesa diferent de reivindicació que passa per l'acció, que és allò que vosaltres polítics no feu, que us estàvem somrient, ho farem nosaltres. Perquè us estem exigint... Perquè jo crec que hem d'entendre que el 21 de desembre molta gent va votar independentisme no només com una resposta a l'Estat, sinó com una exigència als polítics que el dia 27 d'octubre els van deixar, consideren ells, penjats. Sí, però aquest és un debat polític que s'ha de fer aquí i que és necessari fer-lo, bla, bla, bla. Però és que fixeu-vos que... utilitzarem una paraula que s'utilitza molt tècnicament en el món de la política, estem en el frame que ens ha situat a la necessitat de que hi hagi violència a Catalunya per justificar el que està dient un jutge que està fent de president del govern en funcions. Per tant, aquí hi ha dues qüestions. Una és el debat polític de la funció del CDR, que allà però entenc que no pot justificar la violència amb accions posteriors. Però sí, perquè la interlocutòria està oberta. A l'octubre sí, però clar, llavors jutjada però, en el temps d'avui, no tenim... jutjant si tota la cúpula d'Esquerra, la cúpula del... No, ell pot fer responsable Junts per Cat, etcètera, sal a la presó, Puigdemont a la presó, però, si justifica no, aquest sí, delicte amb sí, l'acció... L'interlocutòria oberta i la interlocutòria continua oberta i ell parlava, torno a repetir, de la violència latent. Sí. Aquesta violència latent pot ser factual i responsabilitzar els senyors que eren a la presó dient vostès sabien que quan muntessin tot això
es podia derivar una violència factual, un caldo de com cultiu, la que ells poden interpretar, que és tallar les autopistes, tant, qualsevol... Arribem al punt en el qual aquesta interlocutòria última que la Fiscalia del Tribunal Constitucional, i parlant en nom de la Fiscalia, perquè ho diu la interlocutòria, Fiscalia General de l'Estat, perquè diu que se li comunica, aquesta bla bla, diu que s'està subvertint l'ordre constitucional per aixecar una tanca d'autopista. Perquè es fa amb aquest objectiu, segons ells. Home, pillat està. Sí, sí, sí. Pillat, com la majoria, clar, com la majoria de... Aviam, a veure... Sí, sí, aviam, no, aquí el però, problema és que quan tu fas un desafiament, has de saber contra qui desafies. Sí. Amb això estic d'acord. Però el que dic és que ara estem... hem entrat en un debat sobre la violència que hi ha a Catalunya, en comptes d'entrar en el debat polític, que és el que plantejaves tu. Violència que hi ha a Catalunya. Però és que hi ha també un interès, no?, que s'entrés en aquest debat molt dirigit. Per tant, aquí és el que volia arribar, que és, jo el que demano és que s'actuï igual amb totes les violències, perquè com que a mi, i em penso que no sóc l'únic d'aquesta taula, això de la violència no m'acaba de convèncer gens, per no dir 0 o menys 44 és igual, doncs totes les violències són violència. Per tant, si resulta que hi ha uns senyors que estan actuant amb violència i ningú, Fiscalia, no diu res, per exemple, s'ha atacat una emissora pública d'aquest país que no van haver ferits perquè va haver sort. Per tant, per mi això també és violència. Totes les violències, jo condemno totes les violències, totes, perquè no m'agrada la violència. Sí, però tampoc equiparis els CDRs amb l'atac a Catalunya. No, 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 evidentment, és que no ho estic equiparant. Dic, si resulta que l'Estat, per justificar una interlocutòria d'un president a un govern en funcions, que és un senyor que a més és jutge, dona la casualitat, i que no l'ha votat ningú, doncs si ells, per justificar tot això, s'inventen una violència, jo el que demano és, un, no entro jo en aquest... O sigui, no em dona la gana, no em dona la gana entrar en aquest debat, perquè no és un debat, perquè és el que provoca vostè. Jo no tinc per què perdre el temps en un debat que només li interessa a vostè. Jo vull entrar en el debat sobre la seva violència. I llavors què? Bé, clar, però jo només un hauríem d'anar tancant aquest tema. En el delicte de rebel·lió, la violència per se no és rebel. La violència per se no és violenta. Això perquè l'Estat té monopoli de la violència. Clavo un cop de puny, això no és rebel·lió. Ara bé, si ho faig amb l'objectiu de subvertir l'ordre constitucional, passarà a ser violència rebel. Per què ho dic jo? Que sóc el corrent. No. Sí, no. Amb l'objectiu amb el que es fa, és a dir, els CDRs no actuen en contra dels interessos de l'autopista. No és una queixa sectorial en contra dels peatges, sinó que és, ho diuen ells, una forma de fer república. I això és una insurgència des del punt de vista d'un estat, és evident. Però no s'està subvertint. Però és que ells mateixos defineixen així. Deixeu tancar el tema al Martí Olivella, que per això l'hem convidat. Martí. No, o sigui... Ja per acabar. Just alguns dels teòrics de la violència sempre diuen, quan centrem el debat amb la violència, ens oblidem de la causa que estem defensant, que és el que acabes d'explicar tu. Per tant, oblidem-nos d'aquest afer. No hi ha violència, no ens interessa que n'hi hagi, no l'estem promovent, són ells que se la inventen. Nosaltres dediquem-nos a construir el país, fer un país millor, posar les bases d'un país que sigui interessant de viure per tothom, amb més justícia, amb una justícia més efectiva, més equitativa, amb uns drets que es puguin exercir. O sigui, és que ens estem jugant una cosa molt important. Ens estem jugant no només aquí, sinó a tota Europa, que és un referent per tot el món, de poder exercir els drets elementals de llibertat d'expressió, de reunió, de manifestació... I de retruc la convivència, també. I de retruc la convivència. És molt difícil mantenir, és a dir, això és molt difícil mantenir quan des de l'altra banda hi ha una repressió ferotge. Ah, clar. Que encén els ànims, vull dir, això és... Sí, sí, però... És com bastant difícil, eh? Sí, però precisament aquesta és la força de la no violència. O sigui, una cosa és un acte sense violència, que pot ser compatible amb una estratègia violenta, com han fet molts grups guerrillers arreu del món, que tu tenies el braç armat i el braç polític. L'altra és una estratègia no violenta. L'estratègia no violenta parteix de que en l'equilibri de forces, la força principal teva, quan no tens ni vols tenir armes perquè no vols entrar en l'espiral de violència i en destruir els drets fonamentals que la violència porta a fer mal a la gent, que hi hagi ferits, morts, tortures, camps de concentració i tot el que sabem que ve al darrere. Això, ningú del que està treballant això ho té. I els CDRs ho tornen a repetir, i qui no vulgui sentir que s'ho faci mirar vol dir que està actuant volgudament per torçar la realitat. Haurien d'aparèixer més sovint els mitjans, donant la cara, explicant-se els CDRs? Sí, avui, per exemple, han sortit, crec que en algun lloc ho he vist, però amb la cara tapada. Però el fet de sortir amb la cara tapada, això fins a quin punt els pot perjudicar?
Aquest és un tema molt delicat, perquè la no violència treballa sempre donant la cara. Nosaltres hem contactat, però sí, no hem volgut parlar, sí. Ho saps. Què passa? Que, clar, quan el tens a l'altra banda, que només per fer formacions de no violència ja et posen a la llista, que és el meu cas, no? Jo estic, a la llista, vegades, no? Sí. Doncs escolta, és un honor, per mi és un honor que em processi el jutge Llarena per defensar el dret dels pobles a defensar per la via no violenta els seus drets i llibertats. O sigui que li dic des d'aquí, encantat, el dia que em vingui a cridar. Ja tinc una carta oberta preparada. No pot ser... Aquell dia també ens ho explicaràs, sí, eh? No pot ser que en Peu de Pau, que és un espai creat per afavorir que les manifestacions i accions siguin no violentes, es posin tots a la llista com a promotors de la violència. Que llavors, al cap d'una setmana, el fiscal ja diu, també els promotors, no només els CDRs, ja ens estan posant tots a la llista. Per tant, hem de mantenir-los en això. Mira, tinc una carta del Jordi Cuixart que m'acaba d'enviar ara mateix als amics de Fam de Llibertat, els que vam començar el tema aquest de les vagues de fam. L'esforç individual ens porta a una comunió cada dia més forta amb la consciència col·lectiva. Fa molt temps que tinc la certesa que com a societat estem fent un pas de gegant, on tots en som petits actors, homes i dones bons, que actuem des de la humilitat i la generositat. Fantàstic, no? Em considero un home feliç i afortunat de poder compartir amb tots vosaltres la mateixa lluita. Gràcies per ser-hi, pel mestratge. Pau, amor, justícia i llibertat. Bueno, doncs això és un terrorista? Enteneu? O sigui, és que hem capgirat tant les coses que és increïble. Llavors, jo vinc aquí i dono la cara i crec que tots l'haurien de poder donar, però entenc que en el procés de cadascú d'elaboració de les seves responsabilitats hi ha gent que li fa pànic que pel fet de donar la cara el posin a la presó. Però diguem que la imatge d'encaputxats a les manifestacions no ajuda. No ajuda, no ajuda per una qüestió, perquè no saps qui són i també poden ser infiltrats, sí. Provocadors habituals que hi són al final de tots els partits de futbol i totes les manes sempre hi ha hagut gent que els agrada el merder. Els CDRs es desmarquen clarament i ho tornen a dir ara a nivell local i a nivell general de que no comparteixen aquesta estratègia. Ara, tenen la prevenció de no ser carn de canola primera. Doncs tu els coneixes bé, digue'ls que un dia vinguin aquí al programa, nosaltres som gent de Pau, com ells, i que així doncs, podem compartir una mica les opinions i també l'estratègia que ens vulguin explicar. Nosaltres ara el que... Gràcies, Martí Olivella, per cedir-nos una part del teu temps i per explicar-nos una mica com funciona i com s'han creat tots aquests CDRs.